Anem a veure, per exemple, aquest envàs de plàstic de casa que contenia fruita. És un envàs en forma de prisma, encara que tingui aquests costats un poc redonats, però anem a veure si l'obrim, aquest costat, podríem dir que té forma de rectangle, encara que tingui aquí una miqueta dels costats un poc redonats. I si en les estidores reteam, com ho he reteat jo, podem veure que el desenvolupament d'aquesta figura és un rectangle, un altre i un altre. Serien en total 6 rectangles.